tanta gente. Thank you.
Yeah.
serà ben gran per celebrar aquesta 80a construcció dels gegants vells de la Seu d'Urgell. Un acte que ens acompanyaran amb el vell i la vella, els dos capgrossos de la nostra ciutat que tenen més de 118 anys i que avui seran els que ens aniran presentant totes les colles que aniran arribant. I just a l'acabar de totes les colles que hagin passat farem la ballada solemne amb l'Abderramant i la Constança i just a l'acabar el pregó enguany dels Diables i els gegants de la Seu d'Urgell. Sisplau, rebem amb un fort aplaudiment l'Abderramant, la Constança, l'Ot i l'Urgell que arriben a aquesta plaça dels Oms després de fer un gran recorregut per la Seu d'Urgell fent ballar a tothom. Bona tarda, gegants, bona tarda, Ot, bona tarda, Urgell, bona tarda, Abderramant, bona tarda, Constança. Avui tindrem l'honor de poder comptar amb el vell i la vella, els dos capgrossos més antics de la ciutat, que tenen més de 118 anys. Rebem amb un fort aplaudiment a la vella i al vell. Endavant, sortiu aquí al balcó de l'Ajuntament. Un fort aplaudiment. Com esteu? Esteu bé? Com ha anat la cercavila? Divertida? Ells seran els encarregats d'anar presentant totes i totes les colles perquè sapiguem encara més sobre les colles que ens visiten avui aquí a la Seu d'Urgell en aquest aniversari, en aquesta 31a trobada de gegants i grallers aquí a la Seu d'Urgell coincidint a la seva festa major. Què, comencem? Comencem la primera colla? Doncs vinga, va, donarem pas a la vella que ens explicarà quina és la primera colla. Escoltem, escoltem. La primera colla és la colla de Borriana. El nom del gegant és Artal, la de la geganta Cèdia. Pesa 48 quilos i 34. I fan un el gegant 3,80 metres i la geganta 3,70. I a part també ens porten un gegantó que fa 2,25 metres i pesa 10 quilos. I un xerri que representa un pallasso. I ara ens faran el seu ball propi. Un fort aplaudiment, sisplau! Un fort aplaudiment per la colla de Borriana!
aplaudiment a la colla de la Pedrera. I el nom de la geganta, Aroba.